Permeti'm, ara parlem de l'Isidre, però aquesta fotografia avui és, no només als, als diaris d'aquí. He de dir que està fent-se viral a portals internacionals. Per exemple, la BBC, a través del seu, de la seva plataforma de BBC News World, té la fotografia Barcelona Beach Trip for Recovering Patients, i llavors es veu tot el personal sanitari amb l'Isidre a la fotografia, perquè és una fotografia d'una agència internacional com és aquest Images, i es veu aquesta fotografia amb la qual cosa, allò d'emocionar no és una emoció únicament local, sinó que és una, emoció internacional també de la situació del qual passa l'Hospital del Mar, que és que està on està situat, que això és una, autèntica meravella. Per cert, una pregunta molt important, com està l'Isidre? Està bé, està acostat, eh? Vull dir, ha passat un Covid força greu i complexa, però n'està sortint força bé. Quant temps portava, doctor, a dins de l'OSI? Quasi 2 mesos. Mare de Déu! Sí, sí, un munt de dies. I una mica, quan parlem del Covid, sobretot quan estàvem més en plena crisi, parlàvem que no era un pou, i això ho deien també molta gent que es dedica, doncs, a fer coaching, i això també ens ajudava, no? Que no estàvem en un pou, sinó en un túnel. És cert que hi havia moments que no veiem la llum de la sortida del túnel, i quan ja l'hem començat a veure, això són moments de llum, no? De dir realment, ostres, n'estem sortint de veritat, no? Vull dir, tornem a obrir horaris de visites, la família pot tornar a estar amb el pacient, ens estem plantejant tornar a les activitats d'humanitzar-nos i de no, que la UCI no sigui un lloc fosc, tecnològic, però d'esquena al pacient, sinó que si el pacient ha de ser, com ja fa temps que estem dient i estem treballant i amb el centre de la medicina, doncs recuperar-ho tot, que el Covid ens ha esquinçat, i una de les coses que fèiem eren els passejos aquests a nosaltres ens ho posa fàcil la localització, però a vegades pots tenir la localització però falta l'empenta de la gent, i la veritat és de l'equip de professionals, concretament a la UCI i a tot l'Hospital del Mar. Ja ho van demostrar en els atemptats de les Rambles i quan s'ha hagut de demostrar. Això és exportable, jo parlo del Mar perquè és on treballo, però vull dir que soc president de la Societat Catalana d'Intensius i seria exportable a tots els hospitals del nostre país. Jo crec que la fusta del món sanitari és increïble. Em permeto un moment, doctor, perquè vull parlar després de la UCI, del que han hagut de patir també a tots els hospitals, especialment també a l'Hospital del Mar, però tinc en línia la Elena Soriano. Molta gent pregunta qui és l'Elena Soriano. Hola, Elena, bon dia. Hola, bon dia. L'Elena Soriano és la dona de l'Isidre. Sí, senyor. I la dona del protagonista, perquè ara em diu que també, i com dèiem aquest matí, no només la BBC, sinó també el The Guardian, treu aquesta fotografia, és a dir, que el seu marit s'està convertint en un personatge internacional. Li he preguntat amb el doctor, que és qui m'ha de contestar, com està l'Isidre, però emocionalment com està? Ell està molt content. Ell és una persona de caràcter afable i sempre tira endavant. I això també l'ha ajudat. I ell està molt satisfet, molt agraït, molt content, amb molta empenta, amb moltes ganes de tirar endavant, de recuperar-se, de recuperar tot el que pugui i més, perquè la recuperació serà llarga i dura, però té molta força de voluntat. I tu com estàs? Bé, la veritat és que hi ha hagut moments durs, hi ha hagut altres de duríssims, i a casa, bueno, tenim 2 fills, i hem hagut de fer pinya entre els 3, és recalibrar una taula de 4 potes amb 3. I no deixar-nos vèncer, perquè, bueno, parteixes de la base que els professionals, no parteixes de la base, estàs convençut que els professionals fan tot el que poden i més. Teníem la sensació, amb totes les dificultats que el meu marit ha presentat, que anàvem fent com un joc del Tetris. Ostres, ara presenta això, doncs anirem per allà. Ara presenta allò, anirem per aquí. No us ho posat gens fàcil, i han sigut capaços de reaccionar de manera espectacular. O sigui que, molt bé, un 10. Et puc preguntar, per tu, què significa la fotografia d'avui de la portada de La Vanguardia, dels altres diaris que avui treuen aquesta fotografia? Aviam, la fotografia en concret no representa res, perquè jo hi era, i és el que m'agradaria és que això no fos un suflé, o sigui, estaria bé que el reconeixement aquest de dir hi ha un programa fantàstic, però hi ha una humanització darrere de tots els professionals, perquè sortir al carrer no representa massa si l'equip de professionals no és realment molt humà.
I si us hi fixeu bé, el meu marit surt pràcticament somrient a totes les fotografies. I això també passa a la UCI. O sigui, el tarannà humà que es deixen en els professionals de la UCI, en aquest cas concretament de la UCI, perquè són els que hi he viscut, és espectacular. Llavors, la fotografia està molt bé, però és allò, la llum del túnel, que deies tu abans del túnel, bueno, doncs la llum final és aquesta. Però tota la prèvia és el que s'ha de posar en valor. A les 8 del vespre ja han deixat d'aplaudir. O sigui, ara això va durar, jo crec que es va convertir en una mena de ritual, està molt bé, aplaudir, però vosaltres que heu hagut de patir, en el teu cas, Helena, per la salut del teu marit, però que has hagut de, perdona que t'ho digui amb aquest verb, però que has hagut de gaudir dels serveis sanitaris, metges, infermers i tot el que representa, perquè molts cops sempre es deixem algú, i per tant, el personal sanitari, en aquest cas de l'hospital del Mar, potser que continuéssim aplaudint, no d'una manera real, sinó de manera metafòrica, i que els que hi han de fer la feina, doncs que facin la feina d'una vegada per totes per aquest col·lectiu, no? Exacte, i no només aplaudint. És a dir, hauríem de fer algunes coses que realment es poguessin traduir en fets concrets, a favor de la sanitat pública, a favor de millorar les condicions de treball, a favor de millorar les condicions, perquè al final tot és el peix que es mossega la cua. Si una persona està contenta i si una persona està... Li és igual treballar. O sigui, jo no crec que ningú s'hagi plantejat, cap persona de l'hospital, dels hospitals, en general, personal sanitari, s'hagi plantejat si treballava 8, 9 o 12 hores. Ni si s'havia de posar un vestit horrorós de plàstic que el feia suar una barbaritat 3 vegades o 15 vegades, o 20, és igual. Ningú s'ho ha plantejat. Però clar, ara això ja ha baixat i ara som la resta, que hauríem de dir. Doncs, bueno, fem alguna cosa que ajudi a la sanitat pública.